Com comentava abans, el fet al parc es materialitza amb acords escrits que establim particularitzats per cadascuna de les 17 explotacions. Llavors, a partir d'aquí hi ha uns compromisos mutus per part del parc, per part de les explotacions. Per part del parc se n'han comentat alguns, que és fer difusió. L'acte d'avui forma part d'aquests compromisos, però també avançar amb la promoció de la comercialització, amb la transmissió d'aquest missatge a la societat de la importància i de la peça clau que és l'activitat agrària en el parc, de fer aquestes taules de treball per avançar en innovació i en recerca, per fer créixer el projecte fet al parc, fer transferència de tecnologia, tot allò que es fa amb recerca en el parc, intentar que es transmeti també a aquestes explotacions, tot adreçat a que aquesta activitat sigui econòmicament viable però el més sostenible possible i compatible amb la conservació. Bueno, expliqui'ns una mica el que heu presentat avui, perquè és important, i si és el primer parc on es presenta, on es fa una iniciativa d'aquest tipus. Sí, el Parc de la Garrotxa ja és un exemple que ve de lluny, això ve d'anys, de treballar plegats. I aquest és el principal actiu, diria, de la Garrotxa. La Garrotxa, tant amb el sector turístic com ara amb el sector agrari, fa molts anys que s'hi parla i que es treballa junt. El d'avui no és perquè sí, sinó és perquè hi ha molta feina al darrere. Hi ha parcs on qui treballa viu d'esquenes a l'administració que gestiona l'espai i no van les coses alineades. Aquí el que s'està aconseguint és que la gent que es guanya la vida al parc participi activament en la gestió del parc, en la correcta gestió del parc.